un poc explicaré per damunt les que són les línies generals de, del pressupost que anem important al ple. Del tema d'ingressos, fer referència que ja recull el pressupost la baixa de l'IBI urbà, que es va aprovar així en el plenari del mes d'octubre que va ser, també que la taxa de guals, que també vam aprovar la reducció de la taxa del 25%. També tenim en compte que del 2013, en les transferències de que ens fa l'Estat, ens va reclamar 37.000 euros perquè ens havien donat més diners que al final li corresponien a l'Ajuntament. També hem fet a la part que queda per tornar, que són quasi 25.000 euros, per a tornar-los a l'Estat. I al final el que són ingressos directes d'altres administracions hem posat soles les que han anat a reduir i ja ens han concedit. En el que són les partides de gastos, de despeses, hem d'assenyalar primer que anem a dur a terme el Paxafort, que tantes vegades hem parlat així nosaltres, que són unes bases que es van aprovar el 2010 per part de la Mancomunitat, FAES i els representants sindicals de la comarca. Ens hem adherit a elles i la gent que entra a treballar per l'Ajuntament doncs, entrarà a través de 6 bases. Hem incrementat un poc aquesta partida, que es queden bases de 60.000 euros, es queden 70.000 euros per contractació. Una partida nova que hem fet és a través de serveis socials, de treballadors socials. Hem creat dos programes, un programa d'emergència social per ajudar puntualment a la gent que ho necessita, una partida inicial de 5.000 euros i una altra d'ocupació social, un pla d'ocupació social que també està tramitat a través dels serveis socials de l'Ajuntament. Aquesta partida té 13.200 euros també per fer contractes i va directament a la integració de persones que estiguin desafavorides en el municipi. Tenim també una partida per enllumenat de perilles LED per al Tossal Gros, una partida de 15.000 euros que estan perquè hi ha molts problemes a l'hora de, sobretot quan plou, tenen els veïns del Tossal Gros, doncs hem fet una de les reivindicacions que van demanar, el tema de la il·luminació al carrer, que si no poble s'havia canviat que es pota. Després hem posat una partida tal conforme vam acordar de inicialment de 3.000 euros per al foment de l'agricultura en el municipi. Tenim contemplat la segona fase de la xarxa llibres, una partida de 10.000 euros, que és la part que li toca aportar a l'Ajuntament. Tenim també ajudes per educació infantil i la part de les ajudes a les famílies de l'escola infantil. I també tenim el vehicle que ja s'ha comprat, la compra del nou vehicle de la policia local, que ens ha costat 10.905 euros. I hem deixat una partida d'inversions que, si no passa res al mes d'abril, començaran a fer una remodelació en el parc de la Plana i per a una futura, una altra actuació que també volem fer allà dalt, si des de Diputació ens donen la subvenció, però seria, subvenció seria per a fer la part d'aportació que li tocaria al municipi. I si serien les grans línies que tenim diferents al que s'havia fet fins ara i que no hi ha grans línies d'inversió, perquè sí que anem a dedicar-les molt al manteniment dels edificis actuals que tenim al poble, que, doncs que després d'haver entrat el passat mes de juny, doncs no hem estat parlant amb les diferents treballadors de l'Ajuntament i de les associacions que ho estaven i dels que ens han comentat doncs hem anat guardant partides per a manteniment d'edificis. I això estaria més o menys explicant les línies bàsiques del pressupost.